un director de teatro, marica. ¿Cuándo se ha visto? The Xanclets van estrenar a Multimèdies, la seva primera obra al Cafè Teatre Llantiol ja fa 20 anys, amb la qual van crear un nou gènere, el Turmix Playback. Es tracta d'una barreja de teatre, cabaret, humor i mala llet i playback amb música i coreografies. Elaboren els seus guions a partir de talls d'àudio de continguts audiovisuals procedents de mitjans de comunicació o de pel·lícules. Prepara'm una altra copa. No, no, no. Te he dicho que me des una copa. No, no, no. Lamentarás no haber muerto en aquel accidente antes de que yo acabe de hablar. Y un cuerno me voy a callar. Amb The Puto Cool, que estarà tot el mes d'agost a la sala El Molino de Barcelona, The Xanclets celebren el seu 20è aniversari. L'espectador que vingui al Molino aquest mes d'agost a veure l'espectacle de 20 anys de Xanclets, es trobarà un... És un tripi, l'espectacle. O sigui, és una bogeria. És una mica com la societat que vivim, no? Que és The Puto Cool, no? És tot com... va tot molt de pressa, no? Treballem molt per moltes hores per molt pocs diners. Passem de discursos de discursos anímics en 5 minuts podem passar d'una banda a l'altra, no? Allò de, pues hi ha una cosa que fa altre riure, després una altra cosa que fa plorar, després una altra cosa que t'estressa, després has de menjar de pressa, no tens temps a... Tot és una mica així. Llavors el que fem amb la gent és que el discurs teatral, aquesta experiència xancletera dintre del Molino, també sigui així. O sigui, que es sorprengui a l'hora de seure's, a l'hora d'anar als lavabos, a l'hora de prendre una copa, a l'hora de veure l'espectacle, a l'hora de participar, a l'hora de ballar, a l'hora de tot. Tot és com... de puto cul, una mica. E io sono venuta al Molino per celebrarlo con tutti gli travestiti, marchigli, mognardini e le travellute di Barcellona. L'espectacle també conté crítica política en un context com l'actual de crisi i canvi de model de país. El segon bloc de l'espectacle és polític. I una mica... hem acabat fent el que ens ha sortit, vull dir, ha sigut bastant... Vull dir, l'espectacle l'hem parit en 3 mesos i és bastant actual. Com et deia, reflexa molt el que és la nostra societat avui en dia. I hi ha una part política molt important, no?, perquè el país, Catalunya, es troba davant d'una cruïlla, no?, de veure si ens deixaran decidir o no ens deixaran decidir el que volem ser de grans, ja. Es parla també de la corrupció, es parla de la... de la família real, no?, imposada que tenim. Es parla dels desordres digestius provocats per aquesta bogeria, es parla dels transports públics, de la pressa, es parla de les dietes, es parla d'infinitat de coses de sexe. Otros síntomas como problemas estomacales. Oh, molt maco. Oh, sí, molt maco. No hi ha un pan de net. I ara, un sesví. Ai, que alegria, que alegria! Ja som els amigos! Un pajarito! Saps una cosa? Sé ordeñar, ven i venes. Arriba! No lo hagas. Arriba! Desde que te conozco no has hecho otra cosa. Sí, la tienes roja. Debe estar riquísima. Tiene un paquete. ¿Tú qué estás esperando? Tienes que conquistar a ese cabrón. The
To Cool és un espectacle interactiu que fa participar molt al públic, el contingut del qual és plenament nou, a excepció del clip que parodia l'espot En vas on vas, que forma part de l'obra. No es tracta, per tant, d'un recopilatori, com sí que van fer pel 15è aniversari. D'altra banda, l'elecció del Molino no és casual. Es tracta d'un espai emblemàtic. I una de les coses importants ha sigut el triar el Molino per fer-ho. Perquè creiem que realment el Molino és el millor indret, és el millor espai cultural per desenvolupar un cabaret contemporani, cosmopolita, però amb denominació d'origen. O, por ejemplo, tú te puedes ir al Molino a ver a las fabulosas de Chancletes, con Brigitte Lamour y la Megapubilla. Es que ella es una mujer de escenario que se lo come todo en el escenario. No, no, pero es que se lo come. Josep Maria Portabella, membre fundador de The Chancletes, té clar els motius pels quals s'ha d'anar a veure l'espectacle que cada funció declara exaurides les entrades. No one celebrates life De Chancletes. Cerqueu algú que l'ha vingut a veure i li pregunteu. Però realment, si entren a la red i comencen a preguntar o allò, a veure, qui ha anat a veure l'espectacle? Estic convençut que es decidiran a veure-ho. Som Chancletes, m'encanta. Les mas guais, Chancletes, no regrets, when we flop. Vean lo bien que nos lo estamos pasando con los que sí hemos ido a ver a The Chancletes.